Bueno, ja feia molts dies que no m'asseia aquí a parlar amb vosaltres i ara he decidit fer-ho per parlar d'un tema facilíssim. No és broma, és un tema molt complicat que, sincerament, ningú m'obliga a parlar d'això, però jo sola he decidit que tocava informar-se sobre el tema i parlar-ne una mica. I quin tema és aquest tan complicat? El judici d'Amber Heard i Johnny Depp. La primera pregunta que potser us sorgeix és: i a tu què t'importa aquest tema? És un tema que m'ha vingut interessant perquè des que va començar el judici, crec que cap a l'abril, no em paren de sortir TikToks sobre el tema, ¿vale? No qualsevol TikTok, tots són TikToks, evidentment, a favor de la posició del Johnny Depp i com vídeos del Johnny Depp sent el puto amo en el judici aquest. Cosa que a mi, què voleu que us digui, m'ha fet sospitar una mica en plan oye, vols dir que aquesta noia no està fent unes acusacions contra ell que són una mica bèsties com per dir que aquest tio és el puto amo? Per això vinc jo aquí ara a explicar-vos una mica el tema, com ha anat, quines coses trobareu a les xarxes sobre el tema i sobretot per què trobareu aquestes coses. Una mica, Tampoc us penseu que ens posarem aquí. Som-hi! Johnny Depp, que, com tots sabeu, és un actor, i Amber Heard, que, com potser tots sabeu o potser no, és també una actriu de Hollywood. Es van conèixer fent una pel·lícula junts l'any 2011 i, com els passa a tants actors i actrius quan graven junts una pel·lícula, de cop acaben sortint junts, ¿vale? Vull dir, és així, Hollywood ens dona aquestes coses. El 2014 decideixen que es volen casar, el 2015 es casen i ni més ni menys que 15 mesos després, ja l'any 2016, es divorcien. També, o sigui, si totes les parelles de Hollywood després de gravar una pel·li juntes comencen a sortir, eventualment també totes es divorcien, la veritat. I el divorci va portar una mica de cua perquè durant l'any 2016, en aquest sentit, van passar unes quantes coses. Com ara que la pròpia Amber Heard es va presentar davant del jutge amb un moratón a la cara i va dir: mira, escolta, jo he estat passant per unes coses en aquesta relació i m'agradaria que em donessis una ordre d'allunyament contra el meu ara ja exmarit o futur exmarit, que és en Johnny Depp. Ella ja a la demanda de divorci va dir que havia sigut víctima d'agressions durant la relació de diferents tipus i ja des de llavors Johnny Depp i tots els seus col·legues i amics, inclús alguna exparella, deia que això no podia ser, que és un tio tan amoroso i tan sensible i tan tot, i que semblava que era increïble. En qualsevol cas, diguem-ne que els retrets anaven escalant de manera que el divorci, com sembla que van trigar 3 mesos, fins que va sortir això, un comunicat dient, bueno, ja està, es divorcien, crec que van estar allà els advocats treballant per posar-se d'acord en plan hola, no us mateu. Ella va retirar la petició de l'orden d'alejamiento, ell va dir que, com ella no havia mentit, una cosa així, comunicat conjunt i ala, i ja està, no? Però ja tot deixava veure que havia sigut una mica conflictiu i que potser la cosa en un futur també seria conflictiva. I aquí estem, 2022, a les acaballes d'un judici. L'any 2018, Amber Heard publica un article al The Washington Post on ella parla com a representant de les víctimes de la violència domèstica, de la violència de gènere, etc. I tot i que no cita explícitament a Johnny Depp, tothom una mica entén que s'està referint al seu exmarit. Fins i tot Johnny Depp ho entén d'aquesta manera, motiu pel qual li fot una denúncia per difamació sobre la seva persona, perquè, què estàs dient de mi, tot això que dius de mi és mentida, etc. Concretament, per aquesta difamació li demana uns 50 milions d'euros d'indemnització i compensació. Petita, tot aquí, tot a Hollywood va de quantitats petitones. Total, que ella, ni corta ni perezosa, s'hi torna i diu, no, llavors jo et poso a tu una contrademanda per difamació, concretament per declaracions fetes pels advocats de Johnny Depp en què deien que tot el que deia Amber Heard era mentida i que tot era un bulo i no sé què, no sé quantos, i et demano 100 milions d'euros, en plan, why not, no? Te doblo la apuesta. Una cosa que després la pròpia Amber Heard i l'equip legal ja han dit que
que no és real, o sigui que no volen aquesta quantitat de diners, sinó que era una manera com de llançar un missatge de no, nosaltres som els que tenim raó i tu ets el que ets un mentider. I ja la cosa comença molt malament. Llavors, amb tot això, ens hem trobat aquest any 2022 amb un judici per difamacions creuades, és a dir, d'un contra l'altre i de l'altre contra l'un, doncs, per diverses coses que s'han dit respecte a ells i la seva relació. Llavors, en aquest judici estan passant unes coses molt increïbles. Bueno, més que estan passant, s'estan dient unes coses molt increïbles. Hi ha acusacions creuades de maltractament. Hi ha acusacions creuades de difamació. Hi ha superstars de Hollywood i l'ambientillo allà declarant, a part que s'està emetent per la tele, vull dir que tot és una mica show business i tot està sent una mica a lo grande i de fet és un tema del que s'està parlant moltíssim a tot arreu. Una cosa que és molt important tenir en compte d'aquest judici és que és per difamació, és a dir, que no hi ha en cap moment cap denúncia per tots aquests maltractaments i abusos i totes aquestes coses que s'acusen l'un a l'altre, no hi ha de fet cap denúncia. I això ja ens dona una primera pista en realitat de l'objectiu de tot aquest judici, que és guanyar cadascú el seu honor una altra vegada, motiu pel qual el fan per la tele. I és un judici que s'està celebrant a l'estat de Virgínia, però sembla que hi ha dubtes sobre si havia de fer-se allà. La justificació per part dels advocats de Depp és com que el Washington Post té com la maquinària, per dir-ho d'alguna manera, en aquest estat, i és on per tant, va sortir l'article d'aquí una mica així colada de canto, que llavors es podia fer aquí. Per què ho han fet aquí? Molt probablement, quan els dos, per exemple, viuen a Califòrnia, perquè Virgínia és un dels estats que permetia que tot això, tota aquesta aventura fos emesa en directe per la tele. I ja comencem a veure aquí els indicis de que això va de a veure qui queda més majo en l'opinió pública i, per tant, qui pot continuar fent pel·lis, perquè al final va d'això. Tots dos, bàsicament, deixen de rebre llamadites, que és el que té la cultura de la cancel·lació del món actual en el que vivim, i deixen de sortir per la tele i ells volen sortir per la tele, cosa que també, sent Johnny Depp, una cosa ja et diré, vull dir, has fet prous diners, molt t'ha d'agradar actuar. Com us deia, en aquest judici, tots dos diuen que l'altre el va maltractar, tots dos diuen haver sigut víctimes d'agressions tant físiques com verbals com emocionals. Johnny Depp l'acusa d'empantar-lo, de cagar-se al seu llit, d'insultar-lo, i per la seva banda Amber Heard l'acusa d'haver-la pagat, haver-la violat amb una ampolla, haver-la estrangulat quasi fins a la mort. O sigui, tot una mica bèstia. Tot això, diguem-ne que està en joc aquí, i precisament com que tot està en joc i ara ja arriba un moment que tot és la paraula de l'un contra la paraula de l'altre, perquè tothom considera que totes les proves que s'estan presentant allà podrien ser manipulades i els testimonis d'uns diuen una cosa, els testimonis de l'altre diuen l'altra cosa, tothom està una mica com que jo ja no me creo nada i me lo creo todo. El que sí que sembla que està quedant clar durant aquest judici és que la relació que tenien no era molt estable, més aviat era una cosa bastant tormentosa, on hi havia, també jugaven un paper molt important l'alcohol i les drogues, o sigui, allà nadie dava pie con bola. Llavors el judici no es clourà amb una cosa com de tu ets culpable i tu no ets culpable, sinó que el jurat, perquè tot això a més ho ha de decidir un jurat, és a dir, persones humanes que han estat allà cridades a fer aquest servei, han de decidir si s'ha pogut demostrar que unes frases determinades, que són les que cadascú ha acusat de difamatòries, són difamatòries o no són difamatòries, és a dir, si ho consideren o no. I al final de tot això, posar allà una quantitat de diners que cadascú haurà de pagar a l'altre. Tot el judici, totes les parts, tots els testimonis, totes les històries, totes les aventures van acabar el divendres 27 de maig i ara doncs està a l'espera que aquest jurat decideixi que lo que. No es podia saber que jo vaig gravar aquest vídeo ahir a la tarda i ahir a la nit va sortir el resultat. Va sortir. Per sort vaig gravar un vídeo que crec que se sustenta, però igualment anem a informar-vos sobre quin ha sigut el veredicte del jurat d'aquest judici. Tots els titulars publiquen que efectivament Johnny Depp ha sigut el guanyador d'aquest judici. I això per què és? Doncs perquè de les 3 frases que va denunciar, totes 3 s'han considerat al final difamatòries i això porta ara a que Amber Heard li hagi de pagar a Johnny Depp uns
15 milions de dòlars. No es podia saber tampoc. Però és cert també que Amber Heard ha aconseguit que una de les 3 frases que va denunciar com a difamatòries fos també considerada difamatòria i per això el Johnny Depp li haurà de pagar com 2 milions d'euros. Però més enllà del resultat que tindrà aquest judici i motiu pel qual està generant segurament tant de rebombori, més enllà de que involucra 2 persones, especialment una que són mundialment famoses, és perquè no deixa de ser un judici mediàtic i un judici popular. És a dir, l'objectiu final d'aquestes 2 persones, fins i tot explicitada pels advocats de Johnny Depp, és, com deia abans també, recuperar el seu honor. O sigui, literalment, que l'opinió pública, en el cas de Johnny Depp, que deixin de pensar d'ell que és un maltractador i un abusador, i en el cas d'ella, que la creguin al dir que l'altre ho és i que ella no és una maltractadora. Que el fet que ella és una maltractadora, a mi, per lo que he estat veient, m'ha semblat que ha sortit ara així una mica com un bolet. També us ho dic. No dic que no hi hagi hagut aquí cosetes, però així com sí que he llegit que ella des d'un primer moment en el divorci va anar i va dir «Oye, jo he sigut aquí maltractada», ell va començar per defensar-se d'aquestes acusacions, sempre ho ha negat, això sí, i sempre, de fet, nega que ell mai ha pagat a una dona, ni al seu exparella, però que les acusacions de maltractament d'ella cap a ell no han sortit fins més recentment. Hola, sóc jo editant una altra vegada tot aquest vídeo per dir que en realitat ja hi va haver un altre judici en què Johnny Depp va denunciar a un mitjà anglès, en aquest cas, perquè també el van titllar de violador i ell va dir que això era mentida. L'únic que en aquell cas el que va determinar és que no era mentida i que de fet semblava més probable que totes aquestes agressions haguessin passat que no haguessin passat. Però bueno, el cas és que, com us deia, és un judici d'opinió pública, per això s'ha buscat que es pugui retransmetre, per això s'estan fent aquestes campanyes a les xarxes tan increïbles que a mi m'agradaria saber això, si s'ha pagat o què està passant. Algunes dades que són una mica per agafar un infart. Hi ha un vídeo a YouTube, que ara mateix té més d'1 milió de visualitzacions, que es titula de la manera següent: l'entrada èpica de Johnny Depp al judici com tapa la d'Amber Heard i com una careta hartant semblant, un emoji. No serà això una mica de judici de part? Trobo. O, perquè ens entenguem ja com en la comparació màxima, el hashtag justícia per Johnny Depp té més de, Déu-n'hi-do, 8.300 milions de visualitzacions a TikTok, mentre que l'etiqueta justícia per Amber Heard no en té ni 30 milions. I això, a més, reduït al meu TikTok, són tot de vídeos del Johnny Depp sent el puto amo. És el que m'ha fet sospitar que això estava passant. De fet, totes aquestes dades també les ha fet servir Amber Heard en la seva defensa per dir que, en realitat, ella també està sent perjudicada per tot això i que no s'està parlant només de si Johnny Depp ha perdut feines per ser acusat, injustament o no, de maltractament, sinó que ella, exposant-se a tot això, claríssimament està perdent. I jo no havia vist des d'abans abans del judici aquest que s'està produint, tanta campanya en positiu pel Johnny Depp com des que això va començar a l'abril i, per tant, no descartaria en cap cas que això estigués preparadíssim. I al final, com que el que s'està buscant és un judici d'opinió pública, això és el que acabarà manant. Perquè digui el que digui el jurat, aquí l'important serà el que pensi la gent. Si la gent deixa de percebre Johnny Depp com un maltractador, tornarà a treballar i aquí no haurà passat res i pelante la vida. I, evidentment, totes les repercussions que això té sobre les dones. Com m'agrada aquest tema? Les dones maltractades o les dones que acusin a un altre home de maltractament. El moment en què s'està donant per bo el discurs, més enllà de si és veritat o no, de que aquesta dona, l'Amber Heard, no només ho està inventant tot, sinó que era ella la maltractadora psicològica, etc. Clar, l'impacte que això té sobre les dones que després vulguin denunciar, com poden seguir creient que algú les traurà? O sigui, si hi ha una gran por quan les dones passen per un procés d'aquests, és la por a que et creguin, la por a explicar, la por a sortir. Evidentment hi ha milions de pors i milions d'altres coses. Estic fent una anàlisi supersimplista del tema. Si tu tens un cas paradigmàtic que està sortint a la tele d'una dona que se l'està vassallant no només jurídicament, sinó públicament a les xarxes, a la tele, etc., que se l'està criminalitzant a saco, que se l'està atacant constantment, que se l'està tractant de sonada, que se l'està tractant de boja, de violenta, de mentidera, de tot,
quin incentiu dona això? Des d'aquesta casa sempre s'estarà a favor de creure una dona que acusa un home de masclisme i de maltractament i de tal, per tant, doncs la meva preferència està claríssima, que n'hi poden haver que sigui mentida, però la proporció és tan baixa que s'ha d'optar per creure-les a totes, perquè si no, si per aquestes poques optem a no creure ninguna, el resultat final és peor. És molt difícil fer-se una idea del que és veritat i el que no és veritat, aquesta és la conclusió, però crec que el debat sobre si un està mentint o no és rellevant, sinó que el que és rellevant aquí és, en aquest cas, la imatge que s'està donant de desprotecció cap a totes les dones que acusin homes de maltractament. I l'altre, que també seria qüestionable, és si sense una acusació ferma o una denúncia, perquè de fet no hi ha ni una denúncia, repeteixo, judicial de maltractament contra Johnny Depp, si això ha d'implicar que aquest senyor deixi de fer pel·lícules i deixi de ser contractat. Això és la cultura de cancel·lació i és un altre debat que es pot tenir. Però fent tot això a través de la tele per tu recuperar el teu honor i la teva imatge personal, a mi m'està semblant una mica esperpèntic i una cosa que només passa als Estats Units, que és, casualment o no, on està passant. I una cosa molt important per acabar. Johnny Depp amb les ulleres al judici. No estem ok. No transmeten una imatge gaire d'honestedat, però això és una opinió personal. Jo no me les hauria posat. Va estar xula estrella de Hollywood. No transmeten allò, els ulls de la sinceritat. Però bueno, això t'ho haurien d'haver dit els advocats. Hala.